les festes de Sant Roc sempre, com cada any, tenen lloc doncs, a mitjans d'agost, en concret aquest any són el 14 i el 15 d'agost, i bueno, una característica de les festes d'aquest any, a part que està tothom de vacances, és que bueno, s'han implicat diverses entitats del barri, no només l'associació de veïns, sinó diverses entitats del Consell de Barri, no? De forma que tenim joves del gos de Sant Roc, tenim gent del futbol que ens donen un cop de mà, gent de la parròquia, gent de l'associació de veïns, gent de la Casa Cultural, de forma que bueno, pensem que seran una de les festes més participatives doncs, dels últims anys. El cas és que una mica a contracorrent del que passava els últims anys, doncs, anem una miqueta més i farem més actes doncs, que altres anys. Bueno, una de les coses que tenim aquest any que volem ensenyar és que estrenem un nou folklore de la Banca Sinforosa. Ha fet un nou ball, una mica més treballat, i bueno, recordar que la vaca aquesta Sinforosa doncs, ja fa alguns decennis que la tenim entre nosaltres. Fa alguna cosa així com 30 anys doncs, teníem una vaca de veritat i ara tenim doncs, la Sinforosa, que ja és més que coneguda entre tot el jovent del barri. Un dels actes que més participació i més èxit té doncs, a les festes doncs és una simple arrossada, i dic simple perquè simplement ens ajuntem a menjar arròs, però bueno, és una arrossada que participen almenys 200 persones i que ve amenitzada doncs, abans de l'arrossada amb unes sardanes i després de l'arrossada doncs, amb un concert d'acordions, de 22 acordionistes, que acabarà llavors al final de tot amb unes habaneres.